Cada cop menys barcelonins perceben la immigració com un problema. Segons les dades fetes públiques aquest dimecres, només un 2,3% de la població s'hi mostra preocupat, una xifra que contrasta amb el 15% del 2008. Barcelona és diversa, i no és diversa per voluntat política, no és que l'actual equip de govern o l'anterior equip de govern o el que vingui vulgui que Barcelona sigui diversa o no, sinó una realitat. Segons les dades del padró del 2012, la nacionalitat estrangera més nombrosa a Barcelona és la italiana, amb més de 24.000 residents. A continuació, apareixen els pakistanesos, uns 21.600, i els xinesos, que són uns 16.000. A més, el nombre de llars amb almenys un membre estranger és el 38%, i el col·lectiu immigrant cada cop està més repartit per tota la ciutat, cosa que els experts qualifiquen de símptoma d'integració. Cada vegada els processos d'integració estan sent més efectius. Això ho hem notat en diferents, sobretot amb l'enquesta aquesta Òmnibus, però amb algunes enquestes que també des de la pròpia àrea hem fet, on aquesta diferenciació és menor. És veritat que això pot ser un tema conjuntural, ara tenim altres problemes, altres situacions, però també hi ha un tema de crisi que també és conjuntural que hauria de jugar en teoria a la contra, no? A Barcelona hi viuen 280.000 persones estrangeres, un 0,8% menys que fa un any, i representen el 17,4% de la població.